Amics en el valencianisme, bona nit. L'amic Pep Alba m'encarregà permanentment del president Manolo Latorre que presentara al conferenciant d'avui, don Josep Guillem Milla. I quan me paria a pensar què és el que podia dir d'ell, quan i a on el vaig conèixer, etc., he de dir-vos que Pep és com el coneguem. És un dels nostres, sí, dels nostres, perquè cada vegada és més difícil dir aquesta paraula, sobretot en el món del valencianisme. És un com nosaltres, dels que sempre està ahí baix, dels que fan les coses i no figuren, dels que passen desapercibits, no perquè no ho valguen, sinó perquè no els agrada aparentar. És dels que fa les coses perquè creu en elles i no per a obtindre un benefici. Jo el vaig conèixer en esta casa del grup on la gent ve perquè té un sentiment que duem tots dins de nosaltres i que és el de l'amor a esta terra, València, que és el nom que caracteritza, qualifica, distingueix i personifica tant a la terra com al poble, com a cada un dels seus habitants, així com també a la llengua que parlem. En 1996, quan estava de president del grup d'acció valencianista Juan García Santandreu, se va crear un consell assessor de la Junta Directiva del GAB. Pep Alba, que era en aquell entonces dels de la Junta del grup que més vinculacions tenia tant en membres del grup com en exmembres del grup, com en simpatitzants del grup, connectar entre altres en el matrimoni Pep Guillem i la seva dona Pepa Bonilla, als que coneixia per les implicacions en la defensa de l'ensenyança de la llengua valenciana en els col·legis dels seus fills. De Pep i Fina en els salesians del carrer de Morvedre i de Pep i Pepa en els salesians de la Fonteta de Sant Lluís. De les més de 30 persones convocades per Alba per a la creació de dit Consell, al final mos quedaren com a membres de dit Consell Assessor del grup el conferenciant d'avui, Pep Guillem, i la seva dona, Pepa Bonilla, Concha Soria, la dona de Baixauli, Vicent Beltrán, de Benifaió, Vicent Pardo, Fina Marrades, la dona de Pep Alba, el que vos parla, un servidor, a més del coordinador nomenat per Pep Alba. No sé si se me queda alguna persona, perquè ja fa tants anys, i si se me queda alguna, se m'oblida, doncs demane disculpes. Entre les funcions de dit Consell estaven, com vos podeu imaginar, la defensa i promoció de tots els valors culturals valencians. Durant els vora 3 anys que duraren les accions de dit Consell Assessor, s'enviaren 149 escrits a mitjans de comunicació, administració, tant autonòmica com central, governants, tant d'ací com d'allà, partits polítics, Casa Real, entitats culturals, acadèmies, tant l'espanyola com la Real Acadèmia de Cultura Valenciana com l'Institut d'Estudis Catalans, universitats, Iglésia, Jordi Pujol, escoles, presidents tant del govern com de les diputacions com de la Generalitat, alcaldessa, etc. S'enviaren dossiers sobre dits treballs i denúncies a la ONU, al Comitè per a l'Eliminació Racial de les Nacions Unides, a la UNESCO, a l'Organització de Nacions Unides per a l'Educació, Ciència i Cultura, a una revista que se cridava El Sigle d'Europa i en setembre del 96 a la Casa Real. Durant aquells vora de 3 anys de reunions tots els dimarts per a presentar, discutir i confeccionar els escrits o treballs, vaig conèixer a Pep Guillem, o millor dit, al tàndem Pep i Pepa,
perquè on va la corda va el poal, formant un cos únic. I vull destacar la seva gran capacitat de treball, el seu ordre, la seva pulcritud, la seva visió de les coses i, el més important, el seu valencianisme estricte, totalment lliure i independent de qualsevol poder polític, cultural o fàctic lligat a personalismes o als interessos dels dirigents de les entitats valencianistes en contra de la causa valencianista. Per coherència en els seus principis valencianistes, abandonar Unió Valenciana, Amics de l'Acadèmia i el Ratpenat. És membre de la Fundació Nou Valencianisme com a patró fundador. Del seu passat professional, vull destacar que Pep és una persona que s'ha fet a ell mateixa. En la banca, que és on ha desenvolupat sa activitat laboral, ha ocupat el càrrec de director de banc de distintes entitats bancàries, acabant la seva vida laboral en les oficines centrals del Banesto en un càrrec de responsabilitat fins que en 1999 es va prejubilar, dedicant-se des d'entonces a lo que realment li apassiona, que és l'estudi i coneixement del seu poble i de la seva història. Té realitzats distints treballs que no sé si publicarà o no, però que en qualsevol cas deixarà com a llegat als seus fills. Entre les obres acabades té la cronologia dels reixos de València des de Jaume I a Fernando el Catòlic, les Germanies de València, l'Orde de Santa Maria de Montesa, el Monasteri de Sant Miquel dels Reixos, el Centenar de la Ploma, crònica d'una traïció anunciada. En preparació té un treball sobre els Borja, els antics gremis del Regne de València, la història de València des de sa fundació, Sant Vicent de la Roqueta i un altre sobre l'islamisme. Abans de finalitzar, voldria donar les gràcies tant a la Junta Directiva del grup com al seu president Manolo Latorre per donar peu a que els valencianistes autèntics de tota la vida, marginats pels vividorets del valencianisme, tant cultural com polític, puguen expressar les seues vivències i coneixements sobre esta dictadura encoberta que venim patint els valencians des de que s'instaurà la democràcia. En el futur, espere veure de nou a Pep sentat en esta taula. La conferència en la que espere que mos deleite avui es titula El valencianisme sociopolític i cultural. En tots vostès, en tots vosaltres, l'amic Pep Guillem. Moltes gràcies, Miquel. T'has passat fent coses de mi. Bueno, jo esta nit vaig a començar esta conferència dient-los a vostès, senyores i senyors, bona nit a tots vostès que han tingut la gentilesa d'estar avui així en el grup d'acció valencianista. La casa de tots els valencians, com sempre li agrada dir als seus dirigents, últim reducte del valencianisme actiu. El passat dia 9 d'octubre, i quan estaven en el carrer de les Barques, esperant que es començara la mascletà, vas tindre la satisfacció de que el GAP, per mig del seu incondicional i insobornable valencianista Pep Alba, vas tindre la satisfacció de ser convidat a celebrar una conferència dins de les activitats que cada últim dijous de mes se venen celebrant en esta casa. No vas dubtar ni un moment, ni un segon, per acceptar la invitació i encara que els meus coneixements de conferenciant són pràcticament nuls, vaig llançar-me sense reflexionar i pensar que Déu reparta sort. De bestreta, vull demanar-los comprensió i benevolència sobre la meva pobra dicció en valencià i espero sàpien disculpar les espardenyades que sense dubte trauré a passejar en el transcurs d'esta xarra. Ara que he anomenat les espardenyades, caic en el compte i pense d'on ve esta sessió per a denominar aquelles paraules que no s'adeqüen al parlar cult, entre cometes, allò que definia Teodor Llorent quan es referia a la composició dels poetes que en sa fundació integraren l'entitat de l'Horat Penat. Ell, Teodoro Llorente, classificà i definir els poetes en dues categories, de guant i d'espardenya. A què mos sona als valencianistes açò? Una vegada més, la coentor dels cultistes, dels tecnòcrates, com encentadament els definís el nostre amic Miquel Carbonell,
Una vegada més, la institució de castes que ens divideixen els valencians. Sempre hem tingut a l'enemic dins de la nostra casa. Això ja ve de fa un munt d'anys. La xerrada que esta nit vaig expondre forma part de les meves reflexions sobre la situació del nostre poble valencià i de les circumstàncies socials, polítiques i culturals que els valencians tenim entre mans. Situació que és totalment aliena a la forma de pensar i actuar dels valencianistes i que la mediocritat de la classe política del nostre regne ens ha creat, enfrontant-nos als valencians en tots els àmbits de les nostres relacions, la família, els amics, el treball, el veïnat, etc. Xerrada que titule, no sé si encertadament, Valencianisme sociopolític i cultural. Obrim cometes i es comença a dir «Ne són pocs els valencians que sentim la necessitat i la importància d'un transcendental canvi en el conjunt de la vida i la política valenciana. Un canvi que no n'hi ha que entendre gratuït o mogut per personalismes, sinó que procedís a exercir davant de la realitat social valenciana, davant la manca de respostes i programes eficaços per afrontar en èxit els problemes que planteja el conjunt de la comunitat». I tanque cometes. Este és un paràgraf que tret d'una conferència pronunciada per Vicent Sancho, titular «El valencianisme polític, una alternativa de progrés», en juny de l'any 1985, recopilar, junt a unes altres de personalitats entonces del valencianisme, en un llibre titulat «És possible una convergència social política valenciana?», editat per València 2000. I he volgut precisament començar en aquestes paraules de Vicent Sant perquè considere que són de total actualitat. Més encara avui, perquè pareix que una bona part del poble valencià no n'hi ha avançat en la seva trajectòria política i social i molt manco en la cultural. Fonamentalment, en aquestes facetes de la idiosincràsia del nostre poble són en les que vull centrar-me en aquestes reflexions. En l'any 1985, en què alguns se van fer la pregunta que titula el llibre en qüestió, en la comunitat valenciana, nom que acate per imperatiu legal, però que mai reconeixeré com el que pertany a la nostra terra, estaven governats per un partit polític, el PSOE. Catalanitzat ja des de molt abans de la instauració de la democràcia en l'estat espanyol i, per tant, alienat en el pancatalanisme més rampant que isqué fonamentalment de la universitat. Va establir com d'obligar compliment el català a les escoles, mitjans de comunicació, administració, etc. Això ho sabem tots. En les universitats valencianes no feia falta que fos oficialitat el català, pues que ja aquestes institucions s'havien entregat sense condicions al catalanisme, com a forma i manera de combatre a la dreta política. O siga, en una demostració de coentor i axenollament sense antecedents en la societat valenciana, traicionant les més preuades senyes d'identitat del nostre poble en ares de les conveniències polítiques tant de la més pura i dura dreta catalana com en els partits d'esquerres catalans. Tots a una per a fer possible l'estrafalari projecte dels països catalans o la Gran Catalunya o el Regne de València, denominat ja per les forces polítiques aliades com a País Valencià, tindria que ser una part dels mateixos i, lògicament, per disposició de l'autoritat federal, com una part servil per a rendir vassallatge i pleitesia als senyors feudals del nord. En definitiva, és pensar per als valencians que dins de l'organització catalanista foren uns ciutadans de tercera o quarta categoria abocats a una llengua comú, el català, i passant d'ofrenar glòries a Espanya a ofrenar-les als països catalans, la Gran Catalunya o el que s'està gestant per part de les forces polítiques catalanufes, el federalisme asimètric compost per totes les autonomies de l'antiga Corona d'Aragó. Perdó. En relació a l'egolatria dels catalans, me ve al cap un raonament de Quevedo, estem parlant del segle XVII, que diu, entre cometes, el català era la criatura més trista y miserable que Dios crió. Son los catalanes el ladrón de tres manos. Ellos son las viruelas de sus reyes. Todos las padecen y los que escapan quedan por lo menos con señales de haberlas tenido. Com a introducció, crec que no he d'estendre'm més i val lo referit i, per tant, he de centrar-me en els següents punts en els que he classificat les meves reflexions.
Primer, idiosincràsia de la població valenciana. Segon, els valencians i les senyes d'identitat. Tercer, els valencians i la política. Quart, els partits polítics. Quint, les associacions culturals. Sest, el món de les falles. Set, necessària conscienciació dels valencians i vuit, cridament a la societat valenciana. Idiosincràsia de la població valenciana. Baix el meu punt de vista, crec que la població actual de la terra valenciana està dividida en diferents grups. Encara que considere que hi ha més, podrien resumir-los en els següents. Els habitants autòctons valencians. Els que els seus arraïls venen des de temps immemorials nascuts valenciaparlants. Són els naturals de les nostres terres valencianes, quins origen és confundir-se en les boires del temps. La personalitat està formada per la solapació de diferents cultures procedents de gens invasores, ibers, fenicis, grecs, romans, visigots, musulmans, jueus, cristians. Estos últims subdividits en cristians vells i nous com a conseqüència de l'obligada o no cristianització dels musulmans i jueus pobladors de les nostres terres. Com podem fàcilment deduir, el poble valencià és un poble obert a un sinfí d'etnes forànies i allò potser hagi sigut l'origen de la transformació de la seva personalitat, que es caracteritza com molta oberta al món, acollidora i assimiladora de tot allò que de bo per a la seva supervivència portaven els estrangers. No obstant, la personalitat valenciana es caracteritza per una gran capacitat de treball, un gran amor per la seva terra, que és la que li dona de menjar, i una gran dedicació al cultiu de l'art, representat per totes les branques de l'art. L'altre grup pense que són els nascuts en terres valencianes de pares immigrants. És molt comprensible que gens d'altres terres, tant espanyoles com estrangeres, acudisquen a les terres valencianes, moguts per la sana intenció de trobar una millor qualitat de vida que en els seus punts d'origen. Especialment han immigrat en temps que podem dir recents, 100 anys aproximadament, gens d'Aragó, Castella, Andalusia. Jo soc descendent de pare andalús i hi ha 3 punts de la península que crec que són de menor consideració en quant al número d'immigrants. València sempre s'ha distingit per l'acolliment dels immigrants sense cap de recel. Més encara, obrint les portes de les seues cases i tratant de fer que aquells que opten per una vida millor en la nostra companyia es troben com en la seva terra pròpia. Estos immigrants ja ne tenen a hores d'ara descendència en 1 o 2 generacions, gens que per lo seu natalici en les nostres terres són valencians de fet i de dret, encara que lògicament estiguen molt influenciats pels orígens dels seus pares. D'entre ells existeixen grans valencians i valencianistes i, per contra, altres que no han aplegat a obtindre una convicció o no han volgut o no han pogut reconèixer la cultura valenciana perquè la llavor de l'amor per la seva pàtria valenciana no ha sigut degudament regar. Un altre grup considera que són els nascuts en les terres valencianes castellà-parlants, valencians de ple dret, com els ha denomenats, però en una concepció del valencianisme lingüístic diferent dels nascuts en les zones valencià-parlants. No per allò menys amaors de les seues terres i tradicions culturals, encara que en gran part prou diferenciats especialment per la naturalesa de la llengua en què s'expressen. La diferència de 2 zones geogràfiques, la valenciana i la castellà-parlant, de les nostres terres no és ni més ni manco que com a conseqüència de la distribució provincial políticament promoguda, annexionant terres castellanes al Regne de València. No obstant això, els habitants d'aquestes zones, encara que castellà-parlants, es consideren, en sa major part, com a valencianistes de fet, com a valencians de fet i dret. Avui, com a conseqüència de la instauració de la democràcia en l'estat espanyol, la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia emparen a tots els habitants de València, Castelló i Alacant dins del marc territorial de lo que políticament es denomina com a Comunitat Valenciana. Un altre grup, i pense que este és l'últim, són els que procedents d'altres terres de fora de les espanyoles han triat la nostra terra per diferents motius. Avui en dia, des de fa molts pocs anys, 10 o 12, 15 a lo sum, estem assistint a l'aplegar a les nostres terres valencianes d'un sinfí d'immigrants procedents pràcticament de tots els continents del món, àrabs, subsaharians, orientals, llatinoamericans, russos, romans, etc., que fugint de la pobresa i manca de treball existent en els seus països recalen en la nostra terra en busca de millors nivells de vida i inclús d'una dignitat que en molts casos no se'ls reconeix o no tenen en les terres d'origen.
Este segment immigrant recala en les nostres terres valencianes, portant un bagatge cultural d'origen i, segons els casos, estan més o manco decidits a assimilar la cultura autòctona valenciana. L'escolarització obligatòria dels xiquets els subsumeix en una cultura que desconeixen totalment i, per tant, aliena els seus arraïls, produint-se dues situacions. L'assumpció de la político-cultura oficial o el rebuig de la mateixa. En el primer cas, possiblement assistiríem a una acceptació lliure i voluntària, resultant en el mateix cas que els originaris d'altres terres espanyoles. Molt favorable la seva integració per al reforçament del seu benestar social i, en segon cas, que considera el més habitual, que la político-cultural no recale la seva forma de pensar i, al desaparèixer l'obligació de l'estudi, els esbare tot l'estudiat recluint-se i tancant-se a tota cultura valenciana i, especialment, a la llengua pròpia dels valencians, encara que la meva opinió al respecte és prou clara. Preferisc que no assumisquen la cultura i llengua oficial que se les dona perquè no és la pròpia dels valencians, almenys mentre persistisquen les actuals tendències catalanistes en l'administració valenciana. No obstant aquesta subdivisió o grups que he considerat oportú reflexar en aquestes reflexions, tinc que dir que molt possiblement hi haurà altres sensibilitats o grups dins de la nostra terra valenciana, però crec que els que comente són suficientment representatius de l'actual situació sociocultural de la comunitat valenciana. El punt 2 diu els valencians i les senyes d'identitat. La llei de símbols número 8 de 1984 establia els símbols representatius de la comunitat i la seva utilització, llei que no fa més que plasmar en el diari oficial de la Generalitat el que els valencians tenim assumit ja des de fa moltíssims anys. I, per tant, de vital importància perquè està clar que encara que els valencians no necessitaven d'una llei de símbols promulgat posteriorment a l'Estatut d'Autonomia per a saber quins són els nostres, sí que és de justícia dir que en aquesta llei està en d'arraïl totes les interpretacions partidistes de la nostra simbologia. No obstant, n'hi ha que dir-ho, avui per avui, existeixen ajuntaments, centres oficials, polítics, socials i prou organitzacions governamentals o no, els que encara no accepten ni la llengua valenciana, ni la nostra Real Senyera, ni el nostre himne, ni la denominació oficial, ni la que ens perteneix per història. El nom. Tenim molt clar quin és el nom històric i, per tant, actual de les nostres terres. Indiscutiblement, Regne de València. Primer moro i des del 9 d'octubre de 1238 cristià, com a conseqüència de la reconquista que duia a terme el rei Jaume I el Conquistador. No obstant, seria convenient fer constar que més que una reconquista fon una negociació entre Jaume I i Zayán, últim rei moro de València, produint-se l'entrada del cristià en la ciutat de València, cap i casal del regne, sense massa derramament de sang. La nostra bandera. Tenim molt clar quina és la nostra bandera, i no des del període franquista com els enemics de la pàtria valenciana volen fer creure als desinformats. La Nostra Senyera, coronà, naix en el segle XIV per concessió del rei Pere II de València el cerimoniós o del punyalet, decretant la composició de la mateusa les 4 barres roges sobre fons groc, en el blau junt a l'astre, blau que representa la realea on ve desplegar una corona real. A banda de lo que tots sabem de que la nostra Real Senyera devem considerar-la com a patrimoni inexcusable del nostre regne, en els últims temps no ha sigut acceptat per tots els valencians, especialment pels votants d'esquerres, encara que no sempre ha sigut aixina, com a prova reflexar lo següent. Fa uns dies vaig veure una fotografia prou antiga quan en l'any 1932 vingueren a València per a ser soterrades així les despulles de Vicente Blasco Ibáñez. La foto, concretament, està presa en el carrer on estava la redacció del diari El Pueblo, que fundava Blasco Ibáñez, en la comitiva funerària i en lloc molt destacat anava la Real Senyera. Blasco, encara que republicà sense dubte, era un antimonàrquic fins a la mort i mira per a on amava la Real Senyera fins a tal punt de portar-la sempre en ell, per a vergonya dels esquerristes i pseudorepublicans que avui campegen per tot arreu. En el llibre La veritat d'un himne de Carles Recio, Ediciones del GAP València 1982, trobem un artícul de la correspondència valenciana del dissabte 1 d'agost de l'any 36. Estem parlant al principi de la Guerra Civil. L'artícul titulat Per a la llibertat de nostres germans de Balears. L'artícul diu: La despedida que se tributà als expedicionaris font apoteòsica. Presidís la heroica embaixà una senyera valenciana, regalà pel Partit Valencianista d'Esquerra,
Al front del grup valencià figura el comissari regional de les milícies, capitán Uribarri. Una ensenya valenciana va en l'expedició i això nos va satisfer plenament a tots els que havien notat que sobre el portaló d'accés al buc de guerra penjaven diverses banderes, una roja, altra nacional i l'altra major de l'estat català. Però sentint la falta de la valenciana, a petició de les milícies valencianes, la necessitat de portar una senyera prengué estat. I pocs després de l'arribada d'alguns membres del comitè polític del Partit Valencianista d'Esquerra, colmar aquells ja que eren portaors de la que havia estat onejant pocs minuts adés en la frontera de local social. Està referint-se a la senyera en blau. La senyera autèntica bandera democràtica, per emparadora de les legítimes ànsies de llibertat, és l'exponent màxim dels republicans valencians, dels valencianistes d'Esquerra. I com complia la seva alta representació, fon-hi-se en el lloc d'honor de l'almirant Miranda, buc en el que embarcà la plana major de l'expedició. La plegada de les milícies des de València se feien acompanyades de nutríssima banda de música que executà des del pas a nivell fins al port l'himne regional, l'himne nacional i la internacional. El nostre himne. Tenim molt clar quin és el nostre himne i és l'himne de la nostra terra valenciana, el que va compondre el mestre Josep Serrano en lletra del poeta Maximilià Tous per a l'exposició regional valenciana. Himne acceptat pels valencians com a propi de la seva particular idiosincràsia. No obstant, en el devenir dels temps i com a conseqüència de la marginació que al nostre regne se li té des del resto d'Espanya i del govern central, per motius que tots coneguem, manca d'auia, pressuposts generals discriminadors, miserables inversions en infraestructures, autopistes, port autònom, alta velocitat, a lo que hi ha que afegir el despreci en què mos nomenen sempre com el Levante, tot per no voler tant si vol nomenar-nos com a València, etc. Tot allò en benefici d'altres autonomies més acaparadores considere, i això possiblement a alguns els disguste, que la lletra que fa referència a per a frenar noves glòries a Espanya deu de ser substituïda per tots baix els plecs de la Nostra Senyera. Esta substitució, que alguns ja la cantem des de fa temps, no és nova ni molt manco. En el llibre desmencionat es fa referència que l'única documentació que es conserva d'esta modificació és una fulla publicada per la Junta Fallera d'Alzira en temps del franquisme, 1955. Per als que diuen que el nostre himne és un invent de la dreta reaccionària, un incís. Desconec si el mestre Serrano tenia afiliació política, però sí que sabem que Tous era comunista. Hi ha que fer referència a lo que en el mateix llibre deixa constància la correspondència valenciana, que el director fou Maximilià Tous, del dissabte 1 d'agost de l'any 36, que comenta. Entre cometes, es diu, València despedia ahir en frenètic entusiasme a les forces de la República. La notícia de l'eixida de les tropes lleials al govern motivà que el poble en massa acudira a despedir als valents soldats lleials. A les 9 era ja quasi impossible circular. L'entusiasme dels soldats era enorme, donant-se continuats visques a la República, a l'exèrcit leal i republicà i al Front Popular. L'entusiasme alcançà sa màxima expressió quan entrà en l'andén el ministre de la Guerra, general Castelló, que anava acompanyat dels generals Martínez, Monge i Gamir. A des d'arrencar el comboi, la banda del regiment interpretà l'himne regional, cantat per soldats i paisans. La despedida dels soldats font indescriptible i d'ella guardem record tots els que la presenciaren. En relació a estos autors, això és un apunt del marquès del Túria. Tous i Serrano tingueren el plausible acord de regalar la seva obra a l'Associació Valenciana de Caritat, però fent un regal príncip, ja que de la seva bolxaca costejaren les edicions de luxe i econòmica de l'himne i entregaren els exemplars a la humanitària associació encarregant-la de sa venda. I evidencia la bondat dels donants i son desig de no buscar lucre personal en sa cooperació a l'empresa del nostre regional Ressorgiment. Això no sé si és conegut de que els propietaris dels drets de l'himne és l'Associació Valenciana de Caritat. I ara que ve el cas, en relació al nostre himne,
dir que sempre em crida l'atenció sentir de quina forma canten alguns les paraules riquea, dauraes, paraïsos, arracaes, arcaes, utilitzant les desintervocàliques, quan sempre hem parlat aquestes paraules suprimint-les. I les suprimim perquè aquesta és la forma natural com sempre les hem pronunciat. I si les hem pronunciat sempre, sense la coentor de riquesa, daurades, paradisos, arracades, arcades, per què hi ha qui utilitza aquesta coentor? És esta una corrupció vocal produïda per l'oficialisme dels mitjans de comunicació, especialment Canal 9, o deixe a reflexió de vostès. El nostre idioma. I per últim, la llengua valenciana. També, per supost, tenim molt clar què és el que parlem els valencians. Sense dubte, l'idioma valencià. El que al discórrer del temps s'ha transformat en el que avui ens expressem. De bestreta, citar lo següent. César Vidal, en el seu llibre Jesús y los manuscritos del mal muerto, Planeta 2006, dice: es que la historia es una materia demasiado seria como para dejarla en manos de los profesionales de la filología, de la teología, las ciencias políticas o la filosofía. Disciplinas todas ellas respetables, pero que no tienen utilidad independiente y autónoma para la investigación histórica. Com sabem, el naixement de la llengua valenciana es deu a la influència d'infinitat de pobladors que des dels orígens prehistòrics de la nostra terra ocuparen parts dels territoris que posteriorment es denominaren Regne Moro de València i després Regne Cristià de València. Si bé pot ser que sigui el llatí vulgar del que deriva el romanç el que més influència ha tingut en la seva evolució que com a conseqüència de la invasió de les terres valencianes introduïren els romans. La llengua valenciana manprèn la seva trajectòria sent prou influenciada també per l'àrab, hi ha que tindre en compte els 7 sigles de dominació musulmana en les terres valencianes, fins al punt que, de la mateixa manera que els musulmans valencians parlaven l'algarabia, els valencians cristians vells continuaven en els seus romans que posteriorment donà lloc a la llengua valenciana. L'època més representativa de la personalitat de la llengua valenciana apareix en el segle XIV-XV, segle d'or de les lletres valencianes, molt anterior al de les lletres catalanes. No obstant això, i com a conseqüència de que la llengua valenciana és una llengua viva i que el poble va adquirint dia a dia noves peculiaritats, considere que la seva ortografia, la que naix de les conegudes normes del Puig, auspiciades per la Real Acadèmia, deu de ser acostar al parlar viu del poble, que en definitiva és l'autèntic propietari de la mateixa. I en aquest sentit, els filòlegs tenen que posar-se a treballar per a l'actualització ortogràfica de l'idioma, però ull, sempre vaig la estricta obediència als dictats del poble, als dictats dels parlants. En definitiva, la llengua no pot ser prostituïda, com des de fa molts anys s'està fent-se, pels pseudofilòlegs acadèmics venuts al catalanisme i acadèmies que tant en consideració d'institució com que no, creuen que tenen el dret de dir-nos als valencians de quina forma tenim que parlar i escriure nostra llengua valenciana. Menéndez Pidal afirma: en las lenguas románicas quedaron préstamos lingüísticos importantes de las lenguas que hablaban las tribus ibéricas, de los pobladores anteriores a la llegada de estos. Estas lenguas, unidas a la romanización, que no consiguieron borrar, sino embellecer la dominación romana de las tierras valencianas, fenicios, íberos, celtas, visigodos, romanos, árabes, influyeron en el habla de los primitivos pueblos edetanos y contestanos, anteriores a todos ellos, en la creación de una forma de hablar totalmente diferente y diferenciada que fue embelleciéndose época a época hasta llegar a lo que hoy conocemos como lengua valenciana. Per tant, la teoria catalanista de que la llengua la implantaren els catalans que vingueren en les tropes del rei aragonès Jaume I el Conquistador, quan el 28 de setembre de 1238 firmà les capitulacions del Regne Moro de València a los reis Zayán, es cauen per el seu propi pes. Citarem així a Sánchez Albornoz. No se arabizó la contextura vital española como no se arabizó la estructura gramatical de las lenguas peninsulares. No obstante, la recepción de muchos cientos de vocablos árabes y la formación de muchos paralelismos expresivos. Si en 6 siglos de dominación árabe no se consiguió erradicar el romance valenciano, sino que se enriqueció con la introducción de palabras y expresiones arabistas, ¿cómo pudieron sustituir la lengua valenciana la presencia de mercenarios de los condados de la marca hispánica? Esto hay que dejarlo claro porque aquí, cuando vino el rey aragonés,
Aquí Cataluña no existía como tal. Siempre se habla de Cataluña, Cataluña, pero nada, marca hispánica. 1,2% que se integraron en estas tierras. El libro de los avecinamientos de los años 1387-1396, censo confeccionado por el rey Jaime I, ha sido estudiado por la profesora Cabanes, estableciendo, sin lugar a dudas, que las concesiones de casas y tierras a dichos mercenarios fueron prácticamente inexistentes en relación a las otorgadas a otras tropas, tales como aragoneses, navarros e incluso extranjeros. Posteriormente, las lecturas que se han efectuado del libro del repartimiento no han modificado sustancialmente este porcentaje del 1,2% de catalanes que permanecieron una vez conquistada a los moros. Bueno, lo fundamental de que aquí no se quedaran muchos catalanes fue porque el rey Jaime dijo que en Valencia de entrar a saco nada. En Valencia se iba a constituir un reino nuevo y que él repartiría las tierras en la medida que considerara conveniente. Los catalanes, como vieron que no había entrada a saco, o sea, botín que recoger, se marcharon. El catedrático Micheval Antonio Ubieto Afechís, ni siquiera el idioma era una dificultad, ya que estos musulmanes habían tenido como idioma oficial el árabe, mientras que en la conversación ordinaria utilizaban un romance, se refiere al romance valenciano, que era distinto al que se hablaba en lo que conoceremos después con las denominaciones de Aragón o resto de España. El catedrático de la Universidad Complutense, Manuel Morele de Lema, explica que entre las 10 lenguas románicas consideradas como tales por los romanistas se encuentra la valenciana. Y seguís, la valenciana es una lengua románica en se, in se y et per se, tan independiente como cualquier otra de sus hermanas en la latinidad, tomando lo dicho en que no debe tomarse como subordinada ni genética ni tipológicamente a ninguna de las neolatinas. O sea que creo que queda bastante claro el origen. Para el profesor e investigador Josep Vicent Gómez Bayarri, diu, el origen directe de l'actual llengua valenciana està en l'evolució del romanç parlat en les terres valencianes anterior a la conquista de Jaume I. Romanç que fon reforçat, enriquit i consolidat en vocables i estructures lingüístiques i gramaticals al llarg de la baixa edat mitja. I afegís. Podem pensar que els idiomes parlats actualment en el Regne de València no estan en funció exclusivista dels fets conquistadors repobladors portat a cap el regnat de Jaume I. Conseqüentment, el valencià és una llengua neollatina, autòctona, independent, derivat del romanç, que complís les condicions lingüístiques, sociolingüístiques i sociopolítiques desenrotll d'una llengua i literatura, d'una lluent literatura fonètica i gramàtica pròpies, consciència idiomàtica viva i generalitzar i desig d'assumir ses peculiaritats per a ser considerat com a idioma. También habla aquí de los jarches, pero bueno, el jarche ya lo conocemos. Manuel Morele de Lema afirma que en el andaluz, Andalucía, y Shark al Andalus, Valencia, tenemos las jarchas situadas al final de las moaxajas, consideradas muy antiguas. ¿Acaso alguna pueda ser que se remonte a los comienzos del siglo XI? No obstante, existen fuentes dignas de todo crédito a favor de que las moaxajas ya se componían en el 900. El catedràtic Leopold Peñarrocha concluís sa obra magna El mozárabe de València en una frase d'Enric Meyer que diu «Mai en cap lloc ocorrí el simple trasplant d'un idioma a otro poble o a otra població». De nou, Antonio Ubieto diu «Se puede afirmar sin posibilidad de error que los idiomas hablados en el Reino de Valencia actualmente no son un fenómeno de reconquista». Se refiere a la reconquista del Reino Moro de Valencia por Jaime I. En el mejor de los casos se podría sospechar que las fronteras políticas son producto de la lengua. I Gómez Bayarri insistís, ja que la reconquista del Regne de València degué trobar-se en les realitats dialectals consumades, conseqüentment, és incoherent defendre que fora exclusivament el fenomen reconquista, repoblació aragonesa, barceloní, navarra i ultramontana, la que determinarà el domini lingüístic valencià sense tindre en consideració elements preromans i romànics autòctons. Parla romans, base essencial de la configuració definitiva de la llengua valenciana. El pare Lluís Fullana, primer catedràtic de la llengua valenciana a la Universitat de València i en Cairó de la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola, representant de l'idioma valencià, sostingué sempre les tesis de que a soles l'estrat mossàrab configurà la individualitat lingüística del valencià. A tot allò que, repetim, és una molt reduïda manifestació de les investigacions d'estudiosos de reconegut prestigi
dins dels estudis mitjans valencians, arabistes, romanistes, etc., hi ha que afegir la següent no exhaustiva relació de poetes i escriptors valencians que sempre utilitzaven la llengua valenciana en les manifestacions literàries, deixant constància d'allò en els pròlegs o colofons de les obres. No vaig a fer la relació perquè tots les coneguem. Pere Pasqual, Arnau de Vilanova, Sant Vicent Ferrer, en fi. Ahir, Roig de Corella, Exímenis. Ells i molts altres conformaren el que es coneix com el sigle d'or de les lletres valencianes, primer sigle d'or aconteix en la península Ibèrica. Recordem que el primer llibre imprès en Espanya lo fon en València l'any 1474, les trobes en l'Horts de la Verge Maria. El poble valencià a sols deu de reconèixer com a pròpia sa llengua materna valenciana. La castellana és una llengua forànea, encara que penses deu respectar en atenció als pobladors de les zones castellano-parlants integrades en el nostre regne de València. Llengua que es regeix per una normativització pròpia, normativització que, com havent dit adés, té que néixer del propi poble, que és l'únic amo de la llengua que parla. A pesar de tots els antecedents nomenats, que per supost no són tots els que reconeguen la independència de la llengua valenciana, per raons polítiques es produeix en la nostra comunitat una guerra lingüística. Els poders polítics, per els interessos particulars, pretenen que, com tots sabem, València, el Regne de València, adopte la normativització de l'idioma català i per part de Catalunya i, per supost, també per part de la Generalitat Valenciana, s'estan invertint quantitats molt considerables de diners públics per aconseguir la unitat de les llengües valenciana i catalana, sobre la base de que si parlem la mateixa llengua som el mateix poble, frase que fa referència a altres temps de molt trist record en els que l'austríac Hitler dia si parlem alemà, tots som alemans. Per allò, els que defenem la valencianitat del nostre idioma mos trobem sumits en una lluita constant contra els poders polítics, universitaris i mitjans de comunicació per aconseguir que els interessos polítics no malbaraten nostra més preuada senya d'identitat, la llengua valenciana. Ara venen al cas unes paraules del nostre amic Miquel Carbonell. La llengua no és un fet científic ni filosòfic, sinó un mig de comunicació i expressió per a entendre's les persones i en constant evolució. Hi ha altres paraules també segües que diuen no estem jugant a parlar millor o pitjor, sinó al ser o no ser poble. També Emili Conca, que esta nit no està per ací, en l'any 97 sentencià el poble que no és capaç de conservar i defendre sa cultura no té dignitat i té que resignar-se a la humillació de sa indiferència. Manuel Murguia mos aclarís el poble que oblida i escarneix el seu idioma, ese poble diu al resto del món que ha perdut sa dignitat. I com a remat, un preguntat que va fer Miquel Alder que resumís a la perfecció el que molts valencianistes sentim. I diu, se fa el preguntat, es pot demanar que el valencianisme servisca a un poder que li nega inclús l'ús de la llengua pròpia? Al remat, i com a colofó, podem dir que la llengua valenciana té indiscutible identitat pròpia totalment diferent i diferenciada del català per a permetir-se sa gramàtica i diccionari propi. Passem a un altre punt, els valencians i la política. La realitat que estem patint els valencians exigeix per a la nostra terra tot, i encara més, el poder autonòmic que la Constitució espanyola empara per a que d'una vegada per totes la burocràcia política que ha pres a la nostra terra com un bé patrimonial propi reconega i defenga els interessos econòmics i culturals del nostre poble, actuant i exigint en contundència davant dels poders centrals els drets que mos perteneixen, per lo manco en igualtat de condicions que els que disfruten el resto d'autonomies de l'Estat. I en aquesta situació de traïció política no és aliena una gran part de la societat valenciana, en la que, per causa de la seva inèrcia, per comoditat o altres raons, encara no ha calat l'alcance i les conseqüències del seu passotisme, el que ens ha dut a la situació actual que estem patint en amargura. En l'any 2006, per mig d'un pacte entre el PP i el PSOE, hi hagué una reforma del nostre estatut, consens que no ha servit més que per a fortificar les posicions dels partits majoritaris i per a la despersonalització de la nostra identitat. Pareix que es dona vergonya la denominació valenciana per a designar a les altes institucions del regne. Ara ja, quan des dels mitjans oficials se fa referència a la Generalitat,
s'eludís el terme valenciana, per lo que el que escolta pensa que s'està parlant de l'altra Generalitat més al nord. Un altre incís, també altres institucions no governamentals han renunciat a la denominació valenciana. Tenim el cas de l'Associació Valenciana de Caritat, que ja fa un temps que se fa publicitat com a Casa de la Caritat. Tampoc es parla en el dit estatut de la consciència històrica del nostre regne, pues se manté en el preàmbul la denominació de País Valencià i per mig de la clàusula Camps es permetís que en lo successiu els polítics pancatalanistes puguen demanar l'autodeterminació o annexió als països catalans. Al remat, un triomf per a que els polítics mediocres que integren ambdós partits majoritaris, així com els extraparlamentaris, puguen estar satisfets de la seva traïció al poble valencià. Per la via de l'obediència política als poders centralistes es podrixen voluntats, es denaturalitzen lleialtats i es propicien traïcions, convertint així els representants de les autonomies en delegats provincials del moviment polític al que perteneixen. En el cas valencià, representants del govern central, digues PP o PSOE, com a més importants en número de votants. En la Comunitat Valenciana es dona un cas paradòxic, per no dir esquizofrènic. Al principi comencí la peculiar catalanització que es duia a terme en els anys de la majoria absoluta del PSOE. Posteriorment, vingué la renovació política en el triomf del PP i la caiguda d'en Picat d'Unió Valenciana. El PP, per la mà del traïdor Saplana primer i després per la no manco de Paquito Camps, a pesar de les seues promeses electorals, no és que a soles no varen llevar la catalanització de l'administració autonòmica, sinó que la estan fomentant aportant les condicions precises per a oficialitzar el català com a normativa oficial per a la llengua valenciana. Estic parlant de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, avui institució reconeguda en el nostre Estatut d'Autonomia, que en objecte polítics dels 21 acadèmics catalanistes tots coneguem i que no és precís fer més comentari així. En conclusió, el Regne de València, nom que ens perteneix per història i per dret, és, si no el que més, un dels més històrics per davant d'altres autonomies que la Constitució les considera com a tals. I a la nostra no, motius, molt senzill. València no va ser reconeguda com a comunitat històrica per la senzilla raó de que la Guerra Civil del 36-39 interrompia el procés autonòmic i, com a conseqüència, el fet que el nostre estatut aplegara al Parlament. En definitiva, les autonomies considerades avui com a històriques és a soles pel fet que els seus estatuts foren aprovats per la República en els mesos precedents a l'esclafí de la Guerra Civil. Continuen sense els mateixos drets que les denominades comunitats històriques, encara que els polítics de tanda s'afanen en fer-nos creure que tenim el mateix nivell d'autonomia que les històriques perquè tenim les mateixes transferències, però, entre altres coses, no tenim dret a la modificació del nostre estatut, ni la dissolució de les Corts ni la decisió d'anticipar eleccions autonòmiques sense la prèvia autorització de Madrid. Avui en dia, per la desunió, quina llavor han fomentat els partits centralistes i, per què no dir-ho, la manca d'interès polític i cultural de la majoria dels valencians, considera que és necessari que tornem a tindre un partit d'estricta obediència valencianista en representació parlamentària en el Congrés, Senat, Ajuntaments i Corts Valencianes. No obstant, pense que encara que difícil no és impossible recuperar la dita presència valenciana en l'espectre polític i espanyol, representació que tots desitgem es aconseguisca a les pròximes eleccions. Quart, els partits polítics. No cal estendre molt en el desenrol d'aquests apartats. Els valencianistes estem patint les conseqüències de la manca de conscienciació dels nostres arraïls, especialment de les nostres senyes d'identitat, per bona part del poble valencià que a l'hora de les votacions demostra la seva comoditat i manca d'interès per a la defensa de la nostra cultura central. De nou tinc que recurrir a Miquel Atler i fer ressò d'aquestes paraules. Entre cometes, però el monasteri del Puig no interessa als valencians, com no els interessa a res autòcton perquè ha perdut els seus caràcters racials i consciència de poble, perquè viuen mirant a ponent, d'esquenes a la mar llatina per on vingué la civilització i per on s'estengué la nostra influència i la nostra cultura en aquesta expansió noble dels pobles grans que no poden contindre en ses fronteres el caudal riquíssim de son esperit. Els partits de congregació centralista ja s'han ocupat de procurar i aconseguir la desunió dels valencians, cegant en promeses polítics els ulls a d'aquells que la seva consciència de pertanyer a un poble diferent i diferenciat ni la tenen assumida ni els interessa lo més mínim.
En l'any 82 naixqué en València un partit del que mos digueren que en els seus estatuts es reflexava la estricta obediència valencianista. Tots sabem de quin partit estic parlant, però no vaig estendre molt en ell. Pronte es va produir el seu ascens dins de l'art polític valencià, especialment per la força de les seues bases militants que no estalvien en sacrificis per a tractar de fer d'ell un partit fort i solidificat valencianista que es feia precís tindre per a enfrontar-se als d'àmbit centralista. Però la seva mort estava cantada en quan tocaren poder. La pèrdua de coherència valencianista els ha situat en el clàssic ni car ni peix. Estem a temps de pensar en un partit polític que aglutine totes les sensibilitats polítiques, però d'innegable obediència a la realitat històrica del poble valencià, sense qualsevol ingerència econòmica i cultural d'altres autonomies tan veïnes com no. O siga, tallant pel carrer del mig, un partit en el que els valencianistes siguem el que som sense mitges tintes. Per a la consecució d'aquest objectiu és precís que totes les forces socials, polítiques i culturals del nostre regne assumisquen els següents criteris que, encara que no exhaustius, sí considera que són necessaris per al logro del nostre futur. En primer lloc, es precisa la voluntat inquebrantable de les persones en garanties humanes i en capacitat de lideratge que puguen dirigir a les masses socials cap a la consecució del projecte polític valencianista. La concurrència dels capitals econòmics necessaris per a muntar una logística administrativa que pugui competir a tots els nivells en el resto dels partits polítics que formen la competència i en una versatilitat i capacitat de reacció front als atacs que puguen produir els rivals polítics en qualsevol moment. La formació de l'entramat mediàtic, premsa, ràdio, televisió, internet, diaris digitals i altres mitjos que puguen sorgir en lo successiu, tant de propietat com participat o afins, que es consideren necessari per a la exhaustiva divulgació dels objectius polítics que hi ha que dur a terme. La col·laboració dels col·legis professionals, que com a organitzacions que aglutinen a persones d'una certa formació tenen una gran influència en els mitjans socials i mediàtics valencians. La col·laboració moral i econòmica de les organitzacions empresarials, tant xicotetes com mitjanes com grans empreses. La cohesió de les associacions culturals que, en els objectius estatutaris, estan dirigits al reconeixement, defensa i reforçament de la personalitat diferent i diferenciar del Regne de València. La selecció de persones de reconeguda honradea i forts coneixements de la política valenciana que estiguen disposats a formar part del projecte polític i dirigir les institucions, així com a destruir tot l'entramat catalanista que avui en dia caracteritza a les institucions polítiques valencianes. La formació d'un equip humà en capacitat de captació de la major part possible de gent de a peu, massa humana, a la que sàpiga orientar per a la divulgació de les bases fonamentals dels partits i que restablisca aquesta il·lusió per a la consecució del projecte i la col·laboració econòmica en la mida de les possibilitats de cadascú per a contribuir al sosteniment de l'organització política, és dir, el que coneixem com la militància activa. El sacrifici de les tendències polítiques de tota base militant, és dir, que en primer lloc es renuncie a dretes, esquerres, nacionalismes, regionalismes, centralismes i qualsevol altra tendència política en ares de treballar pel principal objectiu, el valencianisme polític, cultural i lingüístic, com a premissa innegociable i a partir d'aquest punt tot el més que precisa un poble per al seu desenvolupament social i econòmic. Hi ha que pensar que si no es aconseguís que el nostre poble siga reconegut en el resto de l'estat espanyol per la seva diferenciació, mai podrem aplegar a les cotes d'autogovern que ens mereixem i la Constitució espanyola ens empara. Jo no concebís la creació d'un nou partit si no es partís d'un supòsit, el que hi hagi una sola oferta, pactar o concreta, després d'haver sigut capaços de pospondre ambicions i tendències polítiques personals i de conformar un programa electoral en clau netament valenciana i valencianista, un programa que justifique el fonament ideològic propi autòcton sense obediència ni dependències, exemple per al resto d'Espanya i d'única i exclusiva obediència valenciana. Perquè així, i a sols així, l'alternativa seria als actuals moviments polítics que prenen a la nostra terra com a moneda de canvi per als seus interessos polítics, sempre ajuntats de les necessitats i drets del poble valencià. Els valencians d'aquest temps tenien que aconseguir el calce bàsic per mig del qui aplegar a l'ancià meta d'eixa independència política centralista. Tenim en les nostres mans un estatut d'autonomia
que no planteja una nova comprensió estructural de nostra dinàmica com a poble diferent i diferenciat de qualsevol altre de l'estat espanyol que mos valga per a plegar a lo que Con entén com a causa generadora del nacionalisme històric, és dir, la singladura cap a un procés d'integració de les masses en una fórmula i en un quefer polític comú. I jo afegís, sempre dins de l'estreta obediència als drets inherents a la nostra pàtria valenciana. Napoleó mantenia que l'obra política més difícil consistís en obtindre la confiança abans que l'èxit. I per sa part, George Simmels apunta que cap de lluita pot durar molt sense l'auxili d'un complex d'impulsos anímics que es van produint lentament. Per això, els valencians no podem seguir en la mateixa situació política que avui per avui domina el nostre regne que, com sabem, des de la caiguda del franquisme i la instauració de la democràcia, i ja portem vora dels 30 anys, no hem pogut aconseguir una majoria suficient per a un partit d'estricta obediència valenciana, però sense poder eixir del pou al que s'han encarregat de llançar-nos els enemics de la nostra pàtria valenciana. Quint, les associacions culturals. Moltíssimes són les associacions que avui conformen l'espectre cultural de la terra valenciana. La majoria d'elles agrupades en el que coneguem com la Coordinadora d'Entitats Culturals del Regne de València, quina presidència ostenta avui Lola García Broc. Per a mi, l'entitat més representativa avui del valencianisme actiu és la casa en què ens trobem, el Grup d'Acció Valencianista, entitat que des dels seus comicis s'encarrega de la defensa a ultrança de les senyes d'identitat del nostre poble i quines accions són de sobra conegudes per tots nosaltres, encara que no tant per una gran part dels valencians que en molts dels casos han sigut intoxicats per les conveniències polítiques i pels interessos de les associacions pancatalanistes que tant abunden en la nostra terra. La trajectòria del GAP no anem a descobrir-la avui, només dir que a pesar de tots els atacs que té que patir quotidianament, continua subsistint milagrosament. I Déu sap, i els seus directius saben, els inconvenients econòmics i avatars que té que suportar per a poder continuar en la brega, i aquesta lluita és la que hi ha que mantindre i la que fa, pese a qui pese, que no estiga perduda del tot la batalla. En l'any 1878, un jove poeta, Carmel Navarro Llombart, al que tots coneguem el pseudònim de Constantí Llombart, arreplegant les inquietuds d'alguns valencians, va fundar l'entitat cultural L'Horrat Penat. La societat tenia en la imaginació de Llombart el propòsit de convertir-se a poc en llavor per a la reivindicació política dels valencians. Era un principi de nacionalisme estrictit, autòcton i independent. Com a contraposició de Constantí aparegué la figura d'un altre poeta, Teodoro Llorente, que va intentar i aconseguir ser clau per a que el projecte de Constantí fora soterrat. Teodoro Llorente era entonces lo que avui podem denominar com un tecnòcrata de la llengua i com a tal tenia la seva visió en la distinció dels poetes que conformaven, la distinció dels que conformaven l'esfera dels intel·lectuals, fins al punt d'aplegar a fer una separació entre ells denominant-lo en dues categories, de Guant i Espardenya. Línia divisòria entre els nacionalistes, que eren els d'Espardenya, que escrivien per al poble en un valencià del poble i en els diaris, i el que ho feien en un llenguatge cult i docte, estos eren els de Guant, a què mos sona als valencians, i que pensaven que la seva cultura estava per damunt de les reivindicacions d'un poble que patia des d'Almansa i molt abans la invasió d'una llengua, la castellana, que no era la pròpia. Era una prova de la incipient i actual coentor que tant ahir com avui caracteritza els pseudolingüístics que nos rodegen. La trajectòria d'esta societat, que comente per ser la més antiga, crec, de totes les que avui conformen l'espectre cultural valencià, ha sigut sempre, i segons les influències de cada època, la del bandejament cap a les distintes opcions polítiques i culturals. Avui tenim una societat on han desembarcat el partit polític que actualment ens governa, el PP, comprant voluntats per mir de càrrecs i prebendes, transformant-se en un apèndix de la política pepera, totalment d'esquenes al poble valencià, per la ceguera dels seus propis socis que no ne tenen, salvo honroses excepcions, la capacitat de reacció per a destituir una junta de govern actualment presidida per un acòlit agenollat al poder polític del que treu el seu modus vivendi,
primer com a director general de Patrimoni de la Generalitat Valenciana i avui com a càrrec de la Diputació de València. Avui la Junta de Govern de lo Ratpenat es caracteritza per la seva connivència via subvencions, nova seu social, etc., en el poder polític, situació d'esquizofrènia total per quant que com a executora dels principis programàtics de l'entitat cultural té que velar per a defendre els seus objectius estatutaris sempre baix d'un punt de vista de la cultura essencialment valenciana per a lo que fon crear la societat. I què podem dir de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i de la seva secció de llengua i literatura? Millor no dir res, pues tots coneguem la seva tibia i manca de bel·ligerància per a defendre activament la llengua valenciana. Llevat d'honroses excepcions que tots coneguem, ells, els acadèmics, pareix que es consideren com els dioses de l'Olimpo i, per tant, no poden baixar a la terra per ajuntar-se en el poble pla en la batalla diària que mos tenen abocats tant els sectors polítics com els sectors culturals catalanistes. Clar que hi ha que mantindre que teig no siga cas que els del PP li lleven la seu o desapareguen les subvencions. Per supost que existissin moltíssimes més entitats valencianistes en el nostre aspecte cultural i fer menció a totes elles seria prou dilatat i farragós per a l'audiència. Això és dir que les seues trajectòries culturals n'hi ha de tot, les que són fidels als seus plantejaments estatutaris en defensa de les senyes d'identitat valencianes i les que estan escorant-se cap als postulats polítics a l'ús. Segurament perquè tenen a la mà l'exemple de l'Orrat agenollant-se per a tractar d'aconseguir algunes molletes de les que solen caure de les taules polítiques, sempre prou ben sortides econòmicament a costa de tots els valencians. Avui més que mai, el moviment cultural valencianista necessita de la concurrència en estricta obediència valenciana de totes les entitats, encara que crec que la scissió ja s'ha fet lo suficientment fonda per a aconseguir la necessària cooperació de forces que no són necessàries, per a exigir que se mos restituïsquen els drets culturals que per històrics i per llei mos corresponen. I esta llavor d'aglutinació pensa estar fent la coordinadora d'entitats culturals del Regne de València, que en activitat abandonà fins fa pocs mesos deu d'aconseguir la conscienciació de les entitats que encara pertanyen a ella. Sest, el món de les falles. Ja estem acabant, El rotllo és així de qualsevol manera. El món de les falles. No cap dubte que les falles han sigut un exemple de democràcia interna en els temps en què aquestes paraules careixien de significat en la vida dels valencians i, per supost, del resto dels espanyols. S'entenc que estic referint-me als últims anys de la dictadura política. Elles, les falles, contribuïren al manteniment de la principal senya d'identitat del nostre poble, la llengua valenciana, i, per supost, a servir de folgament durant els dies de festa, de fer oblidar altres penúries que es patien en els difícils temps de la pre- i postguerra. Per sort, aquests temps de penúria passaren i, per desgràcia, l'evolució del món faller cap a l'actual situació en què es troba ha anat transformant-se des de la crítica política especialment a una connivència molt acusada en el poder polític via subvencions. Hi ha que reconèixer que en l'aspecte lingüístic les falles, per mig d'un dels seus congressos fallers, decidiren que la normativa per a les seues expressions en llengua valenciana seria la que coneguem com les normes del Puig, per a eixir al pas de la galopant catalanització que de les seues manifestacions culturals venia duent-se a terme. A pesar d'aquest acord democràtic pres per Assemblea General de la Junta Central Fallera, els llibrets en l'explicació i relació de la falla, així com els cartellers dels monuments fallers, han abocat en una despersonalització tal, entengues, catalanització, que s'acrecenta cada vegada més. Escassíssimes ne són les falles que utilitzen la normativa genuïnament valenciana i només hi ha que fulletjar els llibrets per adonar-se de la seva submissió al poder polític. Per altra banda, en la nostra comunitat, l'afluència d'immigrants, tant espanyols com estrangers, cada vegada va en augment i les festes dels barris, les més genuïnes, les falles, els atrauen perquè és una forma d'esparciment, per altre costat molt lògic, per a sostraure's dels problemes quotidians. És una forma d'integració, però també de despersonalització de la identitat valenciana. Hi ha que tindre en compte que són els barris perifèrics els que atrauen més foraneos i la situació real és que una de les primeres activitats que munten és una comissió de falla, però la realitat és que el fons de la qüestió és eixa, la festa i a sols la festa. La utilització, defensa i respecte cap a la llengua valenciana se'ls la trau a la fresca. Acaten la catalanització tant si és per a obtindre aportacions econòmiques com que no. També últimament estem veient que les activitats falleres superen la festa tradicional de Sant Josep i la seva setmana fallera, festejant ja activitats tan netament forànees com el Halloween o el playbacks i totes aquestes coses que fan ara. Per tant,
Jo pense, i puc estar equivocat, que salvo honroses excepcions, avui en dia les falles contribueixen a ser un vehicle més de propaganda de la immersió lingüística catalanitzant. Sèptim, necessària conscienciació dels valencians. Sempre he rebutjat per considerar-la ofensiva per a alguns valencians la paraula meninfotisme. Crec, sincerament, que existís en València una societat dividida entre els que tenim com a brega ineludible la defensa dels nostres arraïts i aquells que, sentint-se valencians, no consideren necessari el moure un dit per a defendre la seva cultura i llengua. És molt més còmode seguir la corrent immersora que m'emprendre una actitud bel·ligerant en contra de l'organitzar catalanització, organitzar des de tots els punts que l'administració autonòmica té competències. Incloc dins d'estos últims a aquells que presumeixen de considerar-se més valencià que ningú perquè paguen la quota a la falla i venen loteria, ploren en el trasllat i en l'ofrena, s'emocionen quan baixa la senyera i tots els diumenges mengen paella. Aspectes que no deixen de ser actes que ens identifiquen com a poble diferent i diferenciat, però no estan gens disposts a treballar per a defendre la seva terra, la seva cultura i la seva llengua. Això ja és massa sacrifici. Això, com que no porta més que disgust, inclús enfrontament en amics i en la pròpia família, l'odien. Això ja és una altra cosa. No són capaços de veure que la despersonalització de la nostra identitat és un fet que ne tenen com a adjectiu prioritari els partits polítics centralistes i els autòctons catalanistes. L'ofensiva, especialment cultural, contra els valencians passa per vendre-nos a un projecte federalista auspiciat per la política catalana i consensuat, paraula que tant gusta d'utilitzar els polítics en les altes esferes del govern central. A d'estos valencians dels que encara ens tenim que sentir-nos, i se coneix que esto segurament ens ha passat a tots, encara tenim que sentir-nos que sempre esteu en lo mateix, sempre esteu ben fantasmes, a mi no me faran ser lo que no vulga ser. Els meus fills estudien en català, però en casa parlen valencià, i jo es pregunte, i com ho escriuen? I com ne tenen viciat el parlat? I tantes frases manossejades que a soles es serveixen per a justificar la seva manca de consciència valenciana. A d'estos també van dirigides aquestes reflexions precisament per a que s'adonen d'una vegada per totes de que lo que ens estem jugant i en lo que està col·laborant la seva passivitat. Estos valencians, que per comoditat o per consciència han adoptat aquesta posició d'esquena als problemes que ens acusen, són els que vull que reflexionen, encara que siga per un moment, si el que ens estan fent és el que ens mereixem els valencians. 8. Cridament als valencians. Al principi vaig començar a referir-me a la conferència de Vicent Sancho per l'actualitat de les paraules. Vull rematar aquestes reflexions fer-me eco de les seues conclusions. Si bé ell es refereix en tot moment a la situació política, crec que la seva opinió ens serveix actualment per a obtindre l'èxit en les també nostres reivindicacions culturals i socials. Vicent Sanch deia: n'hi ha que estimular un projecte que aspire a vertebrar-se en la pròpia societat, que aspire a estendre i a acceptar les seues bases en lo més fondo del teixit social valencià, arrelant en el si de la col·lectivitat. Un projecte que se propone aglutinar les noves inquietuds socials i recabar la col·laboració de totes aquelles forces socials i personalitats de la vida valenciana que, encara que no vinculades políticament d'una manera definitiva, afegís jo, per a tractar de vincular-les culturalment, senta la necessitat de modernització i de protagonisme real valencià. Un projecte que no naix en la voluntat de fragmentar i dividir el panorama actual valencià, sinó que pretén aglutinar i sumar a totes aquelles persones i grups humans que participen d'uns mateixos criteris de valencianitat i d'independència política. Una alternativa de progrés netament valenciana, autònoma i deslligada d'estructures i dependències polítiques i culturals externes, des de la crida a la solidaritat, a la recuperació de la nostra dignitat. Davant la realitat valenciana, el valencianisme polític i cultural ha de projectar-se com un missatge capaç de donar i crear expectatives, d'obrir una via d'esperança, d'aconseguir que la gent torni a trobar un estímul que la moga a acceptar els problemes del present des de la fe en superar-los demà. Una crida a rescatar tota la iniciativa creadora dels valencians, a no deixar-nos submergir en la desesperança, un missatge polític capaç de crear un marc de confiança i d'estímul on insertar els canvis i transformacions que necessita la societat valenciana. Un missatge polític que presenta i se propon com a superació d'una política que és incapaç de donar solucions i respostes als problemes de la realitat plural valenciana. La proposta intel·lectual i política que es formula des del valencianisme polític
vol ser un revulsiu, un fort revulsiu per a la tristea del moment present, un revulsiu capaç de revolucionar el més conservador, capaç de despertar a tants valencians de la quietud i somnolència en què es troba. No és possible permanèixer oferint l'espectàcul de la impotència, la mediocritat i l'essència d'idees i valors valencians. I precisament perquè impera la desmoralització i el desengany entre moltes persones, ara és, dic jo, necessari formular un projecte ambiciós i, per què no dir-ho, també difícil. Serà una batalla dura i a voltes desigual. Tindrem que batallar contra l'oficialitat i el poder d'una política sense perfils valencians. Batallar contra la insolidaritat, la por de moltes persones a significar-se públicament i, en cas contrari, batallar front a l'excessiu personalisme d'altre. Tindrem que batallar contra els escepticismes, les enveges i els prejuïts. Però, a pesar de totes aquestes dificultats, la llavor ha de ser un èxit. I el que volem esta nit és assentar la primera pedra de la renovació valenciana. Existeix una alternativa als problemes de València. I n'hi ha que proclamar-ho. Una alternativa valenciana. I els convida a tots vostès a participar d'aquest projecte. A defendre un missatge d'esperança de futur, un futur que volem valencià. En conclusió, se té que treballar amplament com a conseqüència de la necessitat de rescatar al nostre poble de la seva tradicional deixadea. Deixadea al que no són estranys la major part dels propis valencians i al que les nostres forces polítiques i socials han donat l'esquena la majoria de vegades, en un gest de frivolitat i indiferència que els desacredita. Se té que treballar amplament per aconseguir dotar el nostre poble d'altes dosis de protagonisme. A soles podrem aconseguir-ho sobre la base de la unitat del valencianisme cultural, pues està clar que els polítics a soles obedeixen als dictats de les seues esferes superiors, generalment centralistes. Avui pareix que aquesta unió està molt lluny de fer-se una realitat, però tenim que tindre l'esperança de que això pot ser una realitat més o manco pròxima. Però no podem xitar-nos a dormir i esperar a que les coses es solucionen per si mateixa. Tenim que solucionar-les nosaltres. Tenim que trencar aquesta situació de comodisme de molts valencians que pensen i que se justifiquen en que res es pot fer per a integrar a la nostra terra valenciana la seva dignitat com a poble. I tenim que començar a fer-ho ja. No podem esperar més. València, el nostre regne de València, ens està reclamant des de fa molt de temps que ens alcem, que lluitem, que germanem, que unem voluntats, però sempre, sempre en clau valenciana i per als valencians. És això una utopia? Senyores i senyors, moltes gràcies per la seva atenció i paciència en escoltar-me.